Estrella Damm, la cervesa de Balcony TV Barcelona. Laura Llopart és Museless. Avui a Balcony TV Barcelona ens presenta un tema inèdit. Unborn Seed.
Museless. Bueno, després de molt de temps intentant coincidir amb dates, per fi ja tenim aquí al balcó. I a més amb sorpresa, perquè si haguessis vingut fa unes setmanes hauries interpretat un dels quatre temes de Grey Boy, el teu primer EP. Sí. Però avui ens portes un tema inèdit. Quan podrem escoltar aquest Unborn Seed a les xarxes o a on? Bueno, espero que per final d'any estigui l'àlbum ja fet i bueno, tinc unes quantes més cançons que les vaig tocant als directes i una d'elles és aquesta, que ja forma part de la segona fase del projecte. Sabem que a Museless t'agrada molt experimentar amb els gèneres musicals, trip-hop, indie-trònica, slow-tempo... Explica'ns una mica, si algú et pregunta ara què és Museless, què els hi diries? Museless, bueno, és el projecte d'una noia que de cop i volta bueno, s'anima a començar un projecte personal amb la base poc, diguéssim, poc dibuixada a nivell estilístic, per això hi ha molts estils que tampoc sé jo quins són. Llavors m'agrada molt experimentar, sobretot els temes m'interessa més aviat la producció, que els sons et transportin a algun ambient, i llavors per això les lletres són bastant descriptives. Llavors és un projecte personal que encara tinc que veure cap a on tira a nivell estilístic o jo què sé, inclús a espectacle, no sé, encara no està definit. Molt bé, bueno, fa poquet, no?, que has començat el 2015 i aquest últim any ja has fet concerts. De fet, tens dues dates importants ara al davant, el Primavera Club i Monkey Week. Estàs nerviosa, il·lusionada? Com estàs? Bé, les dues coses, evidentment. Nerviosa perquè, no ho sé, noto cada cop una pressió de... Ostres, la gent, no ho sé, potser no, la gent no s'espera res, però jo cada cop tinc la sensació de que hi ha més pressió. I molt emocionada perquè no m'ho acabo de creure que amb la prematuritat que té el projecte hagi tingut tanta bona acceptació i amb l'estrany que també pensava que seria per la gent. Bueno, és que sona molt bé. Merci. I per la gent que no et pot veure en concert, on et podem seguir, les xarxes socials o fer-te like o... Bueno, Spotify, SoundCloud, Bandcamp, no sé, un mes. Bueno, Apple Music. Hi ha l'EP de quatre temes, no?, el que està oficialment publicat, però sóc bastant així transgressora, intransigent, poc normativa, llavors a les xarxes socials, com és el Facebook, Instagram, vaig penjant bastant spoilers de lo que vaig fent, de lo que estic preparant, inclús coses que encara estan bastant a esborrar, i allà em podeu seguir Instagram, a Museless, i Facebook també, i a part tinc la web. A la web hi ha una mica tot, està centralitzat i allà podeu accedir a totes les altres coses si us interessa. Doncs moltes gràcies per venir al balcó i a tots vosaltres esperem que us hagi agradat aquest episodi. Ens veiem la setmana que ve. Back in ETV. Estrella Damm, la cervesa de Balcony TV Barcelona.